Primer, diferències entre el pensament individual i grupal n'hi ha prou. La identitat grupal, en principi, és un procés absolutament natural en el ser humà. No necessàriament és algo perniciós. El que seria perniciós, el que seria dolent, és arribar a una situació de lo que es diu en psicologia social pensament grupal. El pensament grupal és el moment en el que el grup està en una situació de fanatisme. Per què? Perquè la persona no existeix individualment, sinó que pensa com pensen els altres. A veure, no sempre ha de passar, no sempre se passa de la identitat grupal al pensament grupal, però sí que sabem que n'hi ha grups que passen a aquesta situació de fanatisme o prefanatisme, de pensament tancat. Com és el procés? Més o menys podria ser d'esta manera. Bueno, primer estaria el concepte d'identitat grupal. La identitat grupal és una característica de tot ser humà. Per el mateix fet de ser humà, tu tens una identitat personal, però també una identitat social, col·lectiva. La identitat grupal és el que te passa quan una persona diu este és el meu poble i m'he identificat en el meu poble. En principi és un procés absolutament natural. O jo m'he identificat en el meu país, o en el meu equip de futbol, o en la meva falla, o en la meva professió, etc. En un primer moment, la identitat grupal simplement parla de que la persona estem vinculats a processos col·lectius, però no és necessàriament un procés negatiu. Ara, pot passar una cosa, que és quasi imprescindible per a que es comence a passar-se al pensament més fanatitzat, que és la sensació de greuge col·lectiu, la sensació de minorització. Generalment els grups més radicalitzats és perquè han passat primerament per un procés de minorització, almenys en la seva percepció. És possible que un determinat grup que ha tingut o que ha arribat a una identitat col·lectiva una miqueta elevada, tampoc massa elevada, però una miqueta elevada, se troba que està minimitzat per un altre. La minimització es pot causar per moltes raons. És a dir, la nostra professió o el nostre grup professional és minusvalorat per un altre o no rep l'atenció per part de l'administració pública que seria necessària, o el nostre país no és tingut en consideració, o l'Estat contra l'autonomia, o l'autonomia contra l'Estat, etc. Quan un determinat grup se troba agreujat, a partir d'ahir intentarà modificar aquesta situació. Lo més bo seria que se solucionara la situació a través d'una reivindicació que acabara en algun tipus de negociació que fos bona per a les dues parts. Però sabem que no sempre passa. En ocasions, el grup que ha sigut o que se sent minoritzat, perquè no se tracta tant que el grup siga minoritzat com que se senta minoritzat, s'autopercebisca com a minoritzat. En ocasions, aquest grup no anirà a la situació, a la solució de la negociació més o menys pacífica, més o menys racional, sinó que anirà a un altre procés que és menys racional, que és el procés de la polarització. Si el grup se polaritza, és més probable que després aparega una segona fase, o una última fase, que és la fanatització, o el pensament grupal, com se diu en psicologia social. Què és la polarització? La polarització, a veure, una bona manera d'explicar-ho seria com ho fem els alumnes en la classe. Un exemple de polarització. I ja veurem que n'hi ha també polaritzacions d'un grau més elevat o d'un grau menys elevat. Anem a imaginar que en una facultat l'equip de Ganal trau una norma per la qual per a poder aprovar una assignatura és necessari l'assistència obligatòria a un mínim del 95% de les classes i si no, classe suspesa, encara que estiga justificada l'absència. És una norma que els alumnes no accepten. El grup del col·lectiu d'alumnes se troben minoritzats, se troben agreujats. I què és el que fan? Intenten negociar en la facultat per a canviar aquesta norma perquè els ha perjudicat. Van a una reunió en la que n'hi ha, per exemple, 40 alumnes que se senten damnificats. Dels 40 alumnes tenim una postura majoritària que és la que està en contra de la proposta de l'equip de Ganal i volen negociar en l'equip de Ganal per arribar a una solució. Podem dir que és, per exemple, el 70% dels assistents, postura majoritària. Després hi ha una postura minoritària, anem a dir el 5%, o el 10% minoritari, que estan en contra però no volen negociar. Estan en la postura ni un pas enrere, és a dir, cap negociació, no accepten de ninguna manera i volen mobilitzacions radicals i fortes contra l'equip de Ganal. I potser n'hi ha una part d'un 15-20% que potser està a favor en la postura de l'equip de Ganal, però també va a la reunió. Lo normal en aquest equilibri de forces, lo esperable,
seria que guanyara la posició de la majoria d'aquest 70% que està en contra i vol negociar, però d'una manera no tan radicalitzada. La polarització se produeix, i passa moltes voltes, perquè al final guanya la postura més radical. La postura del 10%, que deia ni un pas enrere, és la que acaba guanyant i a lo millor no solament guanya, sinó que encara se radicalitza més la postura del grup. A més de no acceptar cap negociació, demanem l'aprovat en un 4,5 i etcètera, no? Què ha passat? Com és possible que el grup minoritari, el més radical, sigui el que ha guanyat la postura final del col·lectiu d'estudiants? Per una sèrie de processos, de relació grupal, etcètera, se radicalitza la postura i el grup queda polaritzat. I a partir d'aquest moment serà molt difícil la negociació per a trobar una solució. Això passa moltes voltes. El grup, hem passat primer d'un grup que té una identitat col·lectiva, que se sent agreujat i que per una sèrie de processos se polaritza, se radicalitza la seva postura. Però després falta un altre pas. Potser no se polaritza, però en aquest cas, si no se polaritza no se passa a l'últim pas. L'últim pas és el que se denomina el pensament grupal. Si tenim, perquè clar, tot és com un arbre de decisió, si passa tal cosa passarà tal, si no passa ens quedem ahí. Si n'hi ha un altre condicionant, que és que el grup sent que la seva reivindicació és central en la seva vida, és possible que se passe al pensament grupal. Clar, els alumnes estos, esta polarització serà momentània, perquè no fan de les normes de la facultat tot el centre de la seva vida. Però hem d'imaginar que és un altre tipus de reivindicació grupal, col·lectiva, que és vital i que és central per a les persones, i quan el grup ja està polaritzat, és probable que se passi al pensament grupal. Què és el pensament grupal? Que és una cosa que està passant, desgraciadament, en molts moviments socials i polítics en l'actualitat. El pensament grupal és que jo ja no pense per mi, sinó pense com pensa el grup. Li donem aquest nom de pensament grupal, encara que realment seria un pensament tancat, un pensament fanatitzat. Però el que passa és que donem el nom de pensament grupal perquè és la substitució del raciocini personal per a l'opinió del grup. És com si preguntes, vostè què opina? Jo opine el que pensen els meus, i punt. La persona cedeix la sobirania del seu pensament al grup, el qual fa que a més siga més fàcil tindre opinió. Jo ja no tinc que agafar-me el cap per a pensar, ja tinc l'opinió que me dona el grup. És un pensament tancat, com diu el clàssic, a la pereza intel·lectual le llama firmes convicciones. Pues aquest seria un exemple claríssim d'això. Quines característiques té el pensament grupal? L'aïllament de qualsevol altre tipus d'opinió que desconfirmi l'opinió del grup. Això és el que també passa en moltes ocasions. Qualsevol tipus d'opinió que puga posar en dubte el pensament del grup, aquesta opinió és immediatament rebutjada. Només que se busquen informacions, opinions, arguments, etc., que confirmen el que pensen col·lectivament. Se crea, a més, un altre procés que és el d'una cohesió grupal molt gran. Persones que no coneixes de res, que no saps si són bones o dolentes, però simplement per el fet que pensen igual que jo, són dels meus, ja és un germà. Es produeix una espècie de germanor simplement per mantenir les idees pròpies del grup partint d'aquesta sensació de greuge del principi, etc. Se produeix fins i tot una actitud agressiva contra els altres. No necessàriament els grups radicalitzats d'esta manera seran agressius, però potser sí que demanen l'agressió contra ells, per exemple, demanant la pena de mort, o per exemple demanant l'enduriment de certes penes, etc. És a dir, d'alguna manera se manté una actitud, potser no una conducta, però sí una actitud d'agressió contra els altres. A més, se veu el món en blanc i negre, nosaltres i ells. Nosaltres estem en possessió de la veritat, perquè creuen que estan en possessió de la veritat. Ells són els que ens estan impedint arribar a la consecució de les nostres metes, bons i dolents, etc. Este pensament grupal no és necessàriament la conseqüència necessària, per la redundància, de la identitat grupal. Hem passat d'una identitat grupal, que és un procés normal, a una situació de greuge, de la situació de greuge a l'alternativa de la polarització, si no s'ha trobat una altra alternativa, i una polarització radicalitzada se converteix en el pensament grupal. Quan passa d'esta manera, però no sempre va passar, però desgraciadament passa moltes voltes, que n'hi ha grups, i els grups al final són persones que se radicalitzen i acaben pensant d'una manera absolutament no racional. I a més ho creuen. Una altra característica del pensament grupal molt curiosa, per dir-ho d'alguna manera, és l'autocensura.
La persona pensa que si se desvia de la manera de pensar del grup està traicionant, per tant s'autocensura per a no pensar com pensen els altres. Jo tinc que pensar d'esta manera, és absolutament antirracional. Inclús una última seria la censura, la heterocensura, la censura dels altres, la sanció social. És molt característic que la censura sobre la dissidència sigui en forma de què? Com se fa la censura de la dissidència? En forma de qualificatius. Hi ha certs qualificatius molt concrets que te diuen quan estàs escapant del pensament radicalitzat. Per exemple, a mi se m'ocorreix, ara estem en el tema de Catalunya, Espanya, no sé què. Tu imagines, per exemple, que un ciutadà de Salamanca li diu a un amic, o un company, o al seu cunyat, pues a mi me pareix bé que en Catalunya donen classes en català. La resposta de l'altre, eres un antiespanyol. El qualificatiu. A veure, però si soc de Salamanca, com és possible que jo sigui antiespanyol? Ja estàs qualificant. O el català. A lo millor ens estem passant en el tema del procés independentista. Tu eres un espanyolista i un feixista. Dos qualificatius. Clar, immediatament ja t'han dinamitat, t'han lapidat completament. El gregarisme. Per què el gregarisme té un avantatge evolutiva supervivencial? Són hipòtesis, perquè no se pot comprovar experimentalment ni empíricament les hipòtesis evolucionistes sobre l'evolució del ser humà, però n'hi ha hipòtesis que són molt raonables. El ser humà és un animal en principi més dèbil físicament que la majoria de mamífers, si te dones compte. Un gos te mossega la jugular i te mata, i tu al gos no pots matar-lo en una mossegada. Un lleó, un antílope és molt més ràpid que tu. El ser humà en unes olimpiades de la naturalesa seria dels últims, físicament parlant, i en canvi és el que controla i domina la Terra. Algú tindrà, només que la intel·ligència, sí, la intel·ligència influeix molt, però a més de la intel·ligència està la grupalitat. El ser humà necessita els altres per a poder viure. Un grup de persones dels nostres ancestros que vivien junts en comoditat tenien més probabilitat de sobreviure que aquell que estava soles. Per què? Perquè entre tots se podien defendre dels animals més perillosos, perquè podien anar a caçar, perquè un inventava la llança i l'altre inventava una manera de treballar la terra, i entre els dos intercanviaven els coneixements i això augmentava la supervivència del grup. No diguem-ne la necessitat supervivencial de procrear. Evidentment, el que està soles no pot procrear. Per tant, l'espècie humana s'hauria extingit si foren descendents d'aquell que volia estar a soles. De fet, hi ha un concepte que s'utilitza en psicologia social que és el motiu d'autoestima. El motiu d'autoestima és el malestar que una persona sent quan és rebutjat per els altres. La soledat és una possibilitat en la vida humana, evidentment, però clar, una soledat absoluta, un rebuig absolut, normalment a la immensa majoria d'humans li produiria malestar, és l'esperable. Per què? Perquè precisament aquella persona que no li importava la soledat va desaparèixer ell i la seva informació genètica. Va quedar fins al dia d'avui la informació genètica d'aquell que ante la soledat buscava la manera d'eixir de la soledat buscant els demés, aquell podia sobreviure. Per tant, de la mateixa manera que els humans tenim una informació genètica que ens fa tindre dos braços i dos cames, també tenim unes tendències de comportament. Les tendències de comportament no són absolutes, no marquen absolutament el comportament de cada persona, però són un factor més que està ahí, ja estem parlant d'aquest factor, no? A veure, n'hi ha molts experiments que han comprovat des del sometiment de la voluntat, com tu dius, fins a simplement la conformitat normativa. La conformitat i conformisme no és el mateix, és molt important diferenciar. El conformisme és acceptar les coses tal com te venen. La conformitat és acceptar les formes de convivència del grup. Són coses distintes. El conformisme en principi no és bo, però la conformitat és una cosa que ens passa a tots. Dins d'uns límits raonables és una cosa que no és negativa. A veure, experiments que han demostrat l'existència del procés de conformitat normativa. Està el famós experiment que s'ha repetit moltíssimes voltes des d'aleshores de Solomon Asch en els anys 50 del segle XX. Era un psicòleg social nord-americà que va crear el paradigma de la influència normativa. La influència normativa o la conformitat normativa. L'experiment bàsicament consistia en que un grup de persones, anem a pensar 8 persones en una sala, se ficava una làmina davant el que avui seria un PowerPoint. I en aquesta làmina, en aquest PowerPoint, n'hi havia
tres ratlles de diferent grandària, que estaven situades d'una manera que dificultava veure quina era més gran que l'altra, dificultava una miqueta perquè no estaven paral·leles. I a la dreta hi havia una altra línia que era idèntica a una de les tres. Aleshores, la pregunta que se feia al grup era quina és la línia que és igual a la que està a la dreta. Si te fijaves una miqueta, immediatament endevinaves que era la A o la B o la C, la que fora. Imaginem que era la A. La A és idèntica a la B, a la model. Però resulta que de les 8 persones que estaven observant les línies, 7 eren en realitat experimentadors, eren membres de l'equip d'investigació que estaven ahí per a mentir, per a forçar a una octava persona a que canviara la seva opinió racional. Les 7 persones que eren compinxes de l'investigador diuen no, és la B, sí, doncs claríssimament és la B. I al final la persona, el subjecte experimental, en la seva perplexitat, diu, ostres, com és possible que tot el món diga que és la B quan clarament se veu que és la A? Bueno, pues en més d'un 60% dels casos, el subjecte experimental acabava dient que era efectivament la A, el que deia el grup. Aquest experiment s'ha repetit moltes voltes, és un experiment de més relativament fàcil de fer, s'ha repetit moltíssimes voltes en molts països, en moltes cultures, durant moltes dècades, i sempre dona el mateix resultat. Sempre n'hi ha un percentatge superior al 50%, inclús al 60%, que acaba cedint a la pressió del grup, que acaba dient, no, efectivament, sí, jo també dic que és la B. I després, en algunes proves experimentals, en alguns experiments que s'han fet sobre aquest paradigma, s'ha preguntat després a la persona experimental, realment, quan estava allà soles, s'ha preguntat, realment tu penses que era, no, era la altra, el que passa que si tot el món dia que era la A, jo no la va dir el contrari, què tenia que dir? Clar, això és conformitat. Evidentment, n'hi havia potser un 30 i pico % que no acabava cedint. Clar, per supost, perquè sempre hi ha diferències individuals, però un percentatge superior al 60% és molt, com per a poder dir que efectivament hi ha un procés de conformitat que és connatural al ser humà i que ens passa absolutament, ens pot passar absolutament a tots. L'experiment consistia en que un estudiant de psicologia arribava a una sala en la qual se trobava una sèrie de mandos molt complexos i a l'altra part de la sala, a l'altra part d'un vidre, hi havia una persona, igual que ell, que era un actor, realment era un actor, i aquest actor tenia que memoritzar una sèrie de paraules. Quan fallava en la llista de paraules que tenia que memoritzar, l'estudiant, el subjecte ingenu, tenia que fer una descàrrega elèctrica sobre l'actor. L'actor, evidentment, no sentia res, però clar, ell sabia que cada vegada que fallés la llista, ha fallat en la llista de paraules que ha memoritzat, tinc que donar-li una descàrrega elèctrica. Al subjecte experimental li diuen que s'estava fent un experiment sobre l'efecte que tenia el castig sobre l'aprenentatge, que era mentira, realment estaven investigant-lo d'ell, no? Bueno, li donava una descàrrega elèctrica, no sé quantos, continuava, no sé què, una descàrrega més forta, i l'experimentador, el professor, li deia, no, tira-li més forta, cada vegada més forta. Arriba un moment que la descàrrega elèctrica havia matat a una persona. De fet, l'actor arriba un moment que se desmayava o que fingia que se desmayava, i el professor li deia, no, continua tirant-li, i aquell continuava tirant-li, no? El subjecte perplex, que al·lucinava, estava seguint les instruccions d'un experimentador que era un professor seu, de la facultat, per tant era una autoritat, però una autoritat grupal, el component grupal sempre estava. No me recordo exactament el número, però crec recordar que una xifra molt elevada de més de les 2/3 parts acabaven donant unes descàrregues elèctriques que haveren matat a una persona. I aquest experiment també s'ha replicat des dels anys 50, s'ha replicat en molts països, en mostres d'homes, de dones, de majors, de menors, d'un país d'un altre, i sempre dona el mateix resultat. És una tendència a obeir a l'autoritat del meu grup en la qual m'identifique. Sí, aquell experiment crec que era de Mark Zimbardo, me penso ja en els anys que no sé si 60 o 70, és una miqueta menys antic. Bàsicament era que era una espècie de gran hermano
en què hi havia dos grups, un grup de persones que fingien ser, no que fingien, sinó tenien que fer el paper de guardes d'una presó, i un altre grup que tenien que fer el paper de presoners. Se'ls donava les instruccions del paper que tenia que fer cada persona dins de cada grup per a que se comportaran així, a veure què és el que passava quan unes persones actuaven com a persones o com a guardes. Al final tingueren que suspendre l'experiment perquè pràcticament estaven ja arribant a conductes de violència física. És a dir, els guardes se ficaven tant dins del paper que estaven ja maltractant físicament els que feien el paper de presoners. Els dos grups sabien que era una ficció, no com en el cas anterior de l'experiment de les càrregues, sabien els dos grups que era una ficció. El que passa és que se ficaven tant dins del paper que tingueren que suspendre l'experiment perquè estaven arribant ja a agressions físiques. L'experiment era de 24/7, o sigui, era de 24 hores a dies a la setmana. No sé exactament si va durar una setmana sencera o es tingueren que suspendre abans, però era tot el dia. És a dir, no era solament durant unes hores, sinó que era tot el dia, i al final era que les persones que estaven fent de guardes, fora ja de l'experiment, quan anaven a dormir o el que siga, continuaven actuant com a jerarquia, i els investigadors observaven això, i efectivament. No és el factor determinant, igual que la psicologia no és el factor determinant, ni la sociologia tampoc és el factor determinant, però tot junt sí que és el factor determinant, tot junt en interacció. Per supost que la biologia és un factor, faltaria més. I la psicologia també, perquè estem parlant de factors, de processos grupals, però al final hi ha diferències individuals, hi ha persones que no cedeixen a l'autoritat o que no cedeixen a la pressió del grup, i unes altres que sí. La biologia és un factor, evidentment, no se pot negar. Hi ha unes tendències biològiques en l'espècie humana, hi ha unes diferències biològiques entre homes i dones, i això no significa, no és una qüestió de qui siga millor o pitjor, simplement és una qüestió de diferència. Per supost que existís, però no era una qüestió de jerarquia o d'escala, sinó d'horizontalitat, de diferència horitzontal. La tecnologia sí que ajuda a la polarització del grup, sí que ajuda. Per què? Perquè anem a pensar en l'exemple que hem posat de polarització en el grup d'estudiants. Este grup d'estudiants se reunís en una reunió presencial per a parlar de quines mesures van a prendre contra el que consideren un greuge que els ha creat l'equip de Canal. Esta polarització s'ha produït com a conseqüència d'una reunió presencial. Però avui en dia, en un món mediàtic com el que vivim, la reunió no és presencial, sinó la conversació de grup per acabar polaritzant-se és a través dels mitjans de comunicació, és el debat en els mitjans de comunicació, les notícies en els mitjans interactius, les noves tecnologies, que són mitjans interactius, en els quals jo opine, l'altre també opina, l'altre diu, és a dir, la conversació de grup que arriba o no a polaritzar se dona en els mitjans de comunicació. Des de luego que vivim en un món en què, com sempre estem conversant, sempre estem opinant, sempre estem escoltant notícies, opinions, etc., ajuda a la polarització? Jo pense que sí, sens dubte. Per tant, podem dir que n'hi ha més probabilitat de polarització en el món actual que en un món anterior. Perquè abans, perquè un grup tinguera una opinió, se tenien que reunir físicament. Avui en dia no fa falta. Avui en dia, a través de les xarxes socials, la gent va donant opinions i la gent se va identificant en uns i en altres i se va creant aquest sentiment de polarització. Un equip de futbol pot també fer proselitisme, és a dir, el proselitisme que fas a un determinat grup per a convèncer a persones és una cosa que forma part de molts grups. Quan més proselitisme i exitós fas a un determinat grup, més probable és que la gent s'adscriga a aquest model de vida, o a aquest estil de vida, o a aquestes idees, o a aquesta identitat, en definitiva. També depèn molt de les característiques dels líders de cada un d'aquests grups, o que n'hi ha que realment líders que volen influir sobre la societat i que volen fer que el grup sigui més gran i que s'apunti més gent, que s'apunti entre cometes, perquè no estem parlant, un no se fa el carnet de no sé què, no? A voltes sí, però normalment no. Depèn de moltes variables, i moltes variables són variables individuals, i depèn també, evidentment, dels interessos de les classes dominants, per supost. És a dir, si ens donem compte, això és una hipòtesi, perquè és una hipòtesi però raonable. La majoria de moviments identitaris del tipus que siga són interclassistes. La majoria són interclassistes. Això és casualitat? O realment interessa l'interclassisme i que la gent desvie l'atenció de les diferències de classe a les diferències de
gènere, país, equip de futbol, estil de vida, tribu urbana, etc. etc. No ho sé. Podríem dubtar que és fruit de la casualitat i que sí que n'hi ha una causalitat, perquè realment les identitats que vivim avui en dia són fonamentalment interclassistes. I si anem a un altre concepte, que és el concepte de benestar social, podem pensar que el factor més important per al benestar de les persones són els factors materials. O tens o no tens. O tens per poder viure, per poder menjar tots els dies, per poder tal, o no tens. Per tant, si els principals factors del benestar són els factors materials, però la principal motivació de les persones és la identitat col·lectiva, algo està fallant. A veure, el primer cas sí que és ben sabut per la psicologia i per la psicologia social i per la sociologia també, que hi ha persones que són més propenses al gregarisme, clar que sí. En principi una persona que té més, anem a dir d'una manera una miqueta grossa, dificultats d'autoestima, tindrà més facilitats per a ser gregari i per a passar d'una identitat grupal normativa, normal, a un pensament grupal ja radicalitzat, segur que sí. Segur que trobem persones que tenen més dificultats d'autoestima, d'equilibri personal en els grups molt polaritzats, segur que sí. El qual no significa que totes les persones que estan polaritzades tinguen problemes d'autoestima ni que totes les persones que tinguen problemes d'autoestima se polaritzen en un grup, però sí que hi ha una relació, una tendència entre les dues variables, segur que sí. Lo altre, jo no m'atreviria a dir-ho, seria algo que tindríem que pensar-ho. A veure, la cultura mediterrània sí que és sabut que és més col·lectivista que la del nord d'Europa. No sé si per raons climàtiques o les raons climàtiques potser no és suficient per a poder explicar això. També hi ha raons de tipus cultural, la cultura protestant és més individualista, mentre que la cultura catòlica ha sigut una miqueta més comunitària, més col·lectivista. Per raons que siga, sí que n'hi ha una certa tendència a una major vida col·lectivista en les cultures del sud d'Europa. Segurament la gent és més extrovertida, mentre que en el nord d'Europa la gent és més introvertida. I ja t'he dit que no sé si era per qüestions de clima, per qüestions de cultura, no ho sé. Ara, d'ahí a poder dir que n'hi ha una major tendència al gregarisme en la cultura del sud mediterrània, jo no m'atreviria a afirmar-ho. És algo que hi hauria que investigar, se pot partir d'una hipòtesi, com la que acabem de formular ara, però aquesta hipòtesi, com totes, se tenen que comprovar. Jo no m'atreviria a afirmar-ho, la relació entre les dues coses, perquè, a veure, les cultures del nord d'Europa també n'hi ha moviments gregaristes, és a dir, és un exemple molt bròfec, però és de Hitler i el nazisme, que eren absolutament germànics, absolutament del nord d'Europa i absolutament protestants. I és un exemple de polarització extrema, Però també ha existit polarització extrema en països del sud d'Europa. Per tant, jo no m'atreviria a afirmar-ho.